Algú ja riu i surt el sol i ja badalla i es pateguen els balcons de flors i... Benvinguts i benvingudes a la primera marató de lectures de Sant Jordi de l'Institut Escola Biblet. Aquest any celebrarem el centenari de 4 autors destacats de la nostra cultura. Joan Salvat Papasseit, Àngel Guimerà, Vicent Andrés Estellés i Montserrat Vayreda. Per aquest motiu, per Sant Jordi 2024, a través d'aquest marató, volem explorar les seves obres, la seva influència i la seva contribució al món literari. Joan Salvat Papasseit, poeta i escritor, va ser un dels grans renovadors de la poesia catalana. La seva obra reflecteix la vida urbana, la lluita obrera i la passió per la llibertat. Les seves paraules ens transporten a un món brillant i compromès. Àngel Guimerà, dramaturg i poeta. És una figura fonamental de la literatura catalana. Les seves obres teatrals, com Terra Baixa, Mar i Cel o La filla del mar, ens parlen d'amor, traïció i redempció. La seva ploma ha deixat una impremta inesborrable en la nostra cultura. Vicent Andrés Estellés, poeta valencià, ens ofereix versos lírics i profunds. La seva poesia ens parla de la nostàlgia, l'amor i la identitat. És un referent de la poesia contemporània. Montserrat Vayreda, escritora i periodista. Va explorar la vida rural i la condició femenina a través de la seva novel·la Cèlia i l'home. El seu llegat literari ens convida a reflexionar sobre la història i la societat. Us convidem a endinsar-vos en les seves obres, a descobrir els seus mons i a celebrar el seu llegat. Que aquesta marató sigui una oportunitat per gaudir de la literatura i aprendre més sobre aquests autors que han marcat la nostra cultura. Diran de mi, fou un obscur poeta. Altres diran, un poeta notable. Encara més, hi haurà un brufet que em diga un pedregós poeta i billa obra. O no diran, tant se val, res de mi. Un molt tenaç professor alemany, excavador antosudit a Ibèria, traurà senyals i guies dels meus versos, orientant des d'ells les seus passes. Meditarà inencontrablement amb els alluts d'un jove català. T'ho torna a dir. Això no em preocupa. En arribar a aquest punt no sabria negar-te, amic, que allò que em preocupa i és excessiu al món. T'ho puc jurar és que ningú mai no tindrà interès per l'home humil i molt senzill que sóc. Em dol això, si vols que et siga franc. També, però, ho trobo natural. Tot és així, i no hi podem fer res. Et puc bandir i assegurar, distret, que he estat feliç, i vulgarment feliç, tot navegant per les diverses mars. Em miré amb molt d'amor aquest fragment de fang mesquí que ignoré a què pertany. Me'l vaig trobar un vespre en una platja, d'un lloc remot i solitari, brut. Viu uns conills que a poc eixien amb curiós i cautíssim propòsit. Així, després, hi ha la prosperitat. Per això, a mi no m'importa avui massa. Demà veurem. Demà seré ja mort. Passeig. La boira fredament acaba d'engolir la llarga via. Els llums són gaires. En acabar de ploure, quan els arbres s'iniquen, o que es deu escoltar el silenci és la boira. Jo somric, i 1000 llums em somriuen. Són 1000 llums, no pas homes. Com és càlid els somriures del llum i les pugnes blanques del trolei del trams. Danses com les estrelles. M'he topat un home que passava. Quina grua el meu estel. Quina grua el meu estel. Quin estel la meva grua. De tant com brilla en el cel, sembla una doncella no. Els cornets que em fareix l'ull són els seus pits quan s'inclina. S'hi fa un mirall de l'escull per l'ella a l'arena fina. De la meva barca estant, dono el cordill tota mida, i l'ala clara, cessant, del gavot que passa, crida. Oh, el seu flanc rosa i argent, i la trena que es despiga, volar d'oronella al vent. Cabell desfet de l'amiga, amiga del dolç turment. Com una vela s'enfila, espitllera de l'ocell. Si jo llenço el braç, vacila. I anant, vora la mar, prega
pels marins que arriben. Si veuen l'estel dansar, moren de tant que sospiren. Vianant puja al meu bot, que és lliure de la sentida. Però no diguis ni un mot, si no vols perdre la vida. Vianant, no parlis, no, que l'oreig la costa. I mira, que et prendrà l'amor, senyor, el mariner ja sospira. Tot l'anyora demà, a Maria Manell. Ara que estic al llit malalt, estic força content. Demà m'aixecaré, potser. I heus aquí el que m'espera. Unes places lluentes de claror i unes tanques amb flors sota el sol, sota la lluna al vespre, i la noia que porta la llet, que té un capet lleuger i du un davantalet, amb unes vores fetes de puntes de coixí i una rialla fresca. I encara que hi va i l'Eti cridarà al diari, i qui puja als tramvies i es baixa tot corrent. I el carter, que s'hi passa i no em deixa cap lletra. M'angoixa perquè no sé el secret de les obres que porta. I també l'aeroplan, que em fa aixecar el cap, el mateix que em cridés una veu d'un terrat. I les dones del barri, matineres, qui travessen de pressa en direcció al mercat, amb sengles, cistells i brocs, i retornen, que s'obreixen les flors i a vegades la carn, i d'una altra cireres vermelles. I després la droguer, que treu la toladora del cafè i comença a rodar la maneta. I qui crida les noies i els diu, ja ho té tot, i les noies somriuen. Amb un somriure clar, que és el baume que surt de l'esfera que envolta. I tota la quitxalla del veïnat, qui viurà tanta fressa perquè serà dijous i no anirà a l'escola. I els cavalls assenyats i els carreters dormits, sota la vela amb punxa, que dansen al seguit de les roderes. I el vi, que tants dies no he begut. I el pa, posat a taula. I l'escudella rosa fumejant. I vosaltres, amics, perquè em vindreu a veure i ens mirarem feliços. Tot això bé m'espera si m'aixeco demà. Si no em puc aixecar, mai més, heus aquí el que m'espera. Vosaltres restareu, per veure el bo que és tot, i la vida i la mort. L'absurd, el dau d'ivori, virulet de la sort i la malastrugança, i la poma al caliu que es bufega com escorre el ventall. Els ulls miren els ulls i la paraula és morta. El pigat de les xifres parlarà. Damunt la taula el vas i la pàl·lida imatge de l'absenta, i el meu company i jo, desguara perjurats a jugar-nos la vida amb el misteri, tots dos al mateix número del dau. Fins aquí les lectures. Para el vídeo. Massacre d'amor. Si en saps el ple, no estalvis el bes. Que el goig home no comporta una sola. Deixa't vessar. I tu, besa després. Que és sempre els llavis que l'amor perdura. No besis, no, com l'esclau del creient, més com vianant a la font regalada. Deixa't vessar, sacrifici fervent. Com més roent, més fidel la vessada. Què hauries fet si mories abans, sense altre fruit que l'oreig en t'agalta? Deixa't vessar, i en el pit, a les mans. Amant o amada, la copa ben alta. Quan besis, beu, curi el vell al temor. Besa en el coll, la més bella contrada. Deixa't vessar, i si et queda banyo, besa de nou, que la vida és comptada. Blanca, bruna, i fina com un pa de mel, més que una moreta collida al carrer. La seva geniva floria de sang, verge desvestida, juliu dolençant. Camisa de seda com la lluna al ple, la rosa vermella floria també. Si era poncella, ara és montresor, com la satalia cada pit rodó. Tot seguit farem la lectura dels textos de Vicent Andrés Estellés, però primer explicarem qui és. Vicent Andrés Estellés, burgessot, l'Horta 1924, València 1993, poeta i periodista, considerat el principal renovador de la poesia valenciana contemporània. És també recordat com el poeta més gran que ha donat el País Valencià, del segle XV fins a l'actualitat.
és a dir, des de l'època d'Ausiàs March i Lluïsa Cruella. Dels seus llibres de poesia destaca el segon volum de l'obra completa Les pedres de l'àmfora, que va rebre els Premis Lletra d'Or el 1974 i Crítica Serra d'Or el 1975. Són remarcables també dos poemaris que descriuen el País Valencià, Llibre de les Meravelles i Mural del País Valencià. Va rebre el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes el 1978 i el Premi de les Lletres Valencianes el 1984. Diversos cantants han musicat poemes seus, d'entre ells sobresurt Ovidi Montelló amb Coral Rotund. Assumiràs la veu d'un poble. Assumiràs la veu d'un poble i seràs la veu del teu poble i seràs per sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la por. Et seguirà una polsellera i tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues llets i tu sols estaràs despert i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et parirem per a recordar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amable. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble, i és silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble, caminant entre una marca polsellera, vida amunt i nacions amunt, una anarquia en missió. No tot serà un silenci. Cal dir la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Potser et maten o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble, i tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Cançó de bressol. Jo tinc una hort petita, meva i ben meu hermana. Com jo la nodresc a ella em nodreix igual. Jo tinc una hort petita, que trau els peus del broquerer. Només tinc la meua mort i no necessito res. Jo tinc una hort petita, i és d'allò meu el res meu. Molt més meua que la vida. A mi se'm va i a mi se'm ve. És la meua ama i és l'ama del corral i del carrer, de la llimera i la parra i la flor del taronger. I m'arranca de sobte l'huracà del desig. El desig és el cérvol que creua el riu d'un usat i em veig i encén la meua tristíssima buidor, el pobre cos. En l'aspre terra d'estiu caigut no hi ha cap soledat com aquesta del joc feta de dues roses minerals, de carbons com ganivets en ombra, abelles o coàguls de llum. Ja prehistòria de mi mateix, amb una fredor al seu endins. Pregones galeries interiors, arestes on l'aire es va ensolmant, cada cosa és com una rosa de restes creuats al pensament. O Abel, roman mort del desig. Sent la meua ciutat interior i em puja un baf arqueològic, una humitat de cova, el bufet d'un alè de segles i sacròfags. L'ala d'un ratpenat batent a la meua crepuscle. On feu les set memòria? I què pot llavors la set? Què pot llavors el jo? Què pot fora de mi? Suara pareixia tot fàcil, i fins l'aire era una galeta tendra, una epidermis d'aigua, on successivament llavis i mans lliscaven vers una serralada d'increïbles matins. I he de tornar a mi i suportar aquesta buidor a la tristíssima cavitat del meu jo. Li mancava llavors el desig, la dolcíssima càrrega del meu cos per a ser plenament. Devia dur al muscle l'anell candid del cos. El desig és un càstig de Déu. Ens fa conèixer el buit, la geologia adàmica del jo. Ens deixa sense segles a la selva i al parc. I què pot llavors l'home si el despullen dels segles? No fou Adam
al paradís llavors, que ara fou el paradís a Adam. Doncs no fou paisatge, fou nodriment, raó, pluja del cor als ulls. El tast pur de la gràcia, el ple del John Nouvel, gatzada de la saba i l'aigua sostenint, el pensament tendríssim de la pupil·la antonida. L'huracà del desig li va arrencar les selves clares del seu endins. Llavors el paradís fou entorn, paisatges escampadaments sol. Fou el desig de tu qui em va arrencar de sobte el paradís, la pura plenitud forestal. I em sent l'aire quan em volia insinuar-se, cru, com una cabellera llarguíssima impossible. Et va arrencar de sobte l'huracà del desig, ciutat que ara contempla, i ets entrenament, memòria tristíssima, un eixut oceà, on l'esponja roman al cervell de la vella i les escates sobresoltes es pliguen al sol. Ens partirem el dol tots dos a cau d'orella. Ens partirem el sol a la vora dels temps. Crit i nit. Les famílies de dol per a tota la vida. La guerra, la postguerra. Recorde aquella mare que no li volien dir que el fill havia mort en el front de Terol. Simplement li digueren ha desaparegut. I va passar la guerra esperant al seu fill. I va acabar la guerra i esperava al seu fill. I va parar taula. Li posava també llençols nous en el llit. I esperava a la porta. No ha sabut res del seu fill. Morir? No s'ha sabut. Sols, desaparegut. Es va tancar en casa amb pany i clau. Recorde els seus crits. Els veïns tocaven la porta. I no obria la porta. On estava el seu fill? Si fou mort, on fou mort? Oh, coses de la guerra. Qui va saber això? Les famílies de dol per a tota la vida. La guerra, la postguerra. El gran foc dels Barbons. Em moriré escrivint els millors versos de l'idioma català en el segle XX, amb perdó de Rosselló i Salvat, amb el permís de Pere IV i Espriu. Fuix plorarà moltíssim en saber-ho i inútilment intentarà un sonet, l'únic sonet que li serà rebel, i mai no passarà del tercer vers. Fuster, Ventura, no direu que no us he avisat a temps. En els papers faran elogis precabuts. Oh, sempre es necessita certa perspectiva. Pensa en el nostre poble i li demana a Déu una mort digna. Déu que ho faça. Amb la dignitat amarga dels pobres, com volia la flor del taronger, com volia a la matinada. Sempre volien fer l'amor en la finestra oberta. Boscos d'aigua, rossinyols d'escuma. Els dies clars de les pescateries. Posa una llima dins d'un got. Cantava entre els llorers. De sota la lluna gran de l'horta. Cantava com cantava el rossinyol entre els llorers. Sota l'albaricoquer puja l'aigua de la sínia. La puja molt cansada. Després li cau a terra i la torna a pujar. Arbres d'aigua. Dies de la meua infantesa. El nu tendral i sòlid d'aquesta criatura. Es contempla un moment de l'espill. Venia l'aire del mar. Vèiem el llit de ferro si necessiten. Alguna cosa criden. Li ho direu a Pere IV. Li direu però amb moltíssima cura a poc. Com es deia aquell poeta que era fill d'un forner de Burjassot? Permet aquesta casa. Difícilment és una casa. Però així tens la teua casa, uns llibres, un discos, mitja ampolla de conyac. No veig ningú, mai ningú no m'escriu. Miré passar la buidor dels meus dies. Em sé ja mort, però jo visc encara. Oh, clars amics, clares amigues, pensé molt en vosaltres. Més d'altra manera. He vist el sol arribar al mitjorn amb un espant que no sabria dir. Amb més espant, amb un espant secret, ara assistec al seu davallament. Gentils, els déus em foren generosos i vaig tastar, totes les coses. No m'han privat, puc bé dir-ho, de res. Ara, en mirar aquest sol d'aquell dia, miré el procés de la meua existència, com projectat, mudament en un mur.
universal, inesborrable enllà. Teoria i pràctica de la flor natural. Ací em parirem i ací estic, i com que em passen certes coses, ací les canté, ací les dic. Ací em parirem, ací estic, ací treballé i dona besos. Ací agonitzé i ací enric. Ací defensem les collites. 10 veritats i 4 mites. Ací em parirem i ací estic. Pobre de vents i ric de dies, pobre de versos de fan ric. Canté l'amor i les parelles, que viuen, veuen i se'n van. Canté un amor de contraband, canté l'amor, canté els amants. No sé tampoc si això són cantants. Dic les coses que venen, van, tornen un dia, altres se'n van. L'esperança de contraband. Testament moral. El teu nom i el meu nom. Escrits a la paret. En aquella paret plena de coses rúbiques. En aquella paret de voluntats darreres. Mentre s'agonitzava de l'amor a la pena. En aquella paret de la fosca escaleta. Entre paraules tendres i paraules obscenes. Paraules que parlaven d'un amor increïble. Paraules que parlaven d'un record de Can Viva. Paraules que evocaven les nits de Gaudí i Patals. I la pornografia delirants i dibuixos. En una convivència que m'agrada pensar. En aquelles parets suades dels amants, amarrada d'amors, com un dur mataràs. En aquella paret d'afliccions ardents. El teu nom i el meu nom frustrament enllaçats, quan també se llançaven les nostres cames. Fosca escaleta que evoca i que no diré on és. Encara que em torturen, encara que em degollen, el teu nom i el meu nom, ardents, en una gra, sobre els àlgebs suats de la paret aquella. El teu nom i el meu nom, arrapats amb les ombres, arrapats a la bruta paret de l'escaleta. Amb una voluntat de viure, de parir-la, amb una agonitzant cal·ligrafia dura, entre coses obscenes i coses delicades, exclamacions brutals d'un sexe poderós, notacions ingènues d'un quadern escolar, notes sobre la marxa dels esdeveniments, aquell luxe d'autògrafs, autèntics i primaris, el teu nom i el meu nom, més que escrits, arrapats, aquell amor, l'amor, amb ungles i dents. Horacianes. 1. Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru, el pimentó torrat tallat en tires. Canta llavors, distret, raona amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa torrat que el desgràcia, sinó amb aquella carn mullà que té, en llevar-li la crosta socarrada. L'exposé dins el plat amb tonnades incitants. L'enramé d'oli cru amb un passuc de sal i suque molt de pa, com fan els pobres. En l'oli, que té sal, hi ha pres un sabó del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex, amb un tros de pa. Agafa un tros de pimentó, l'enlaire avidament, eucarísticament. Me'l mira en l'aire. De vegades arribé a l'èxtasi a l'orgasme. Cloca els ulls i me'l fot. L'amic, a Vicent Ventura, quan era a l'exili. Amic del cor, de l'ànima, del fetge, jo no sé fer rellotges, jo voldria anar plorant pel bulevard La Boira i preguntar-li a Brassens si has dinat. Enamorats que es palpen en el metro. Pàtries del neon, sonets greixosos, el baf de col bullida, la nostàlgia, la llarga escala d'escalons de fusta. Que escric trist que et recorde, que no puc. Un ofegat en un bocoi de vi. Músiques de Vivaldi per l'estora. Torne a la vida miserablement, ple de papers, decidiments, silenci, amb calcetins de llana tots els dies. Ballarina negra. Jo toqué amb tu la ràpida creixença de l'arbre que ets, uns principis de selva, ritus lunars, celeritats de fusta, laçant balons en allaus successives, laçaven fils de nervis, de tendons per tot arreu florint inesperats. I encara més, com qui veu en el coure el cor de la llum. Jo toqué en tu la música, contagiat i desbordat a sobte. L'ull ancestral, l'originari riu, la noció terrestre de la festa, l'atracció de corrents o vertígens. Tu, ritmes sols i d'una pell que crema tan sols tocant amb la punta dels dits. En temps antics, gravats minuciosos, hi havia amants.
i torres, i merlets, i amor intens de plan irreversible, i rius molt grans, i florestes propícies. Creuava els anys el renit d'un cavall, com una font oculta entre les fulles, o com un nu de faig sota la lluna. Aquest amor que fas jo sento fondo, té un aquell temps d'arrel convulsa encara. El vi. No podía faltar el vi damunt la taula. Una solemnitat en ritu que venia des de la nit. El vi encenia la taula, encenia la casa, encenia la vida. Una bella litúrgia nocturna, inescrutable, encenia la sang. Palpitava els ulls. Una solemnitat, un ritu que venia des de la nit febril de la caverna. El vi begut a casa a l'hora de menjar s'ofeciava el vi. Lentament i greument. Parla del vi dels pobres, el vi que ens feia forts. Un tros de ceba crua, un rossegó de pa i un got de vi solemne. Parle del vi dels pobres, begut solemne. L'aliment de la còlera, el vi, o sosteniment de l'afany o la ràbia. El vi de l'esperança, el vi dels sacrificis, l'esperança rompuda, plantar cara a la vida. Al carrer. La joia pura del carrer. Ens va reblir les mans d'atendre crepats d'aigua i ens rèiem. Bobament ens rèiem. I a tots els músculs era l'aigua viva del goig, vinguda entre les herbes i les llebres. Anàvem sense cap motiu, desitjant bona nit al matrimoni vell i prement nostres cossos calladament en veure aquella jove mare donant el pit al fill. Viure ens era un regal, o un tauladí de fang amb 2 plomes pintades de fugina, un cavalcar corser de cartró, grocs i verds, com en una sardana de Juliet, fent-nos senyals dient-nos «Adeu, adeu, amor, mai no t'oblidaré». La vida ens era una sorpresa, una granota viva a la butxaca, una cúpula enorme de cristall, un silenci, un desig rebent, un estupor, un rellotge parat que algú ens hauria donat perquè a la fi el poguéssim obrir, com des de nins volíem, i no tenia res interessant a dins, i ens tornarem a riure. El temps estava en l'aire, i allargàvem les mans cercant grapats de temps, però els temps tampoc no eren només, era la joia del carrer, i els crits «Gol, gol!» dels infants que jugaven a futbol en sortir de l'escola. Cançó de la rosa de paper. Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc de temps. Ella volia una rosa, i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passarà l'hivern i l'estiu, la primavera també. També passarà la tardor, dies de pluja i de vent. I ella tenia la rosa, una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després. Però al carrer on vivia, però al poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa, però molt secretament, i damunt el mastí passaven una rosa de paper. El poble creia el revolta, i ningú no va saber què tenia aquella rosa, una rosa de paper. Fins que un dia d'aquells dies vam anar a l'Ajuntament, que fos cremada la rosa perquè allò no estava bé. Varen regirar les cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris, ningú no en sabia res. Però, com una consigna, circula secretament. Demà per tot el poble una rosa de paper. M'aclama a tu, mare de terra sola. Arrapa els teus genolls amb ungles brutes. Invoca un nom o secreta consigna. Mare de pols, segrestada d'esperança. Mentre el gran foc o la ferocitat segueix foscos camins, m'agafa tu, el que més estimava, i canta el joc del matí il·limitat. El clar camí, el pregon idioma, un alfabet fosforescent de penes, un alfabet sempre amb la creu al pal, el net destí, la sendera de llum. Ara sempre la nit il·luminada en té, un vell futur, una augusta contrada. Seràs el tren que fa pujar el pa, seràs el sol i seràs la collita, seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la velocitat, seràs la clau que obri tots els banys, seràs la llum il·limitada, seràs confio on l'aurora comença, seràs forment, escala il·luminada, seràs l'ocell i seràs la bandera, himne fecund del retorn de la pàtria, tot esquinçant l'emblema de pluja. Seràs l'ocell i seràs la bandera, jo pujaré piament dels dragons, i en arribar al terme entonaré
el prec dels béns que em retornava sempre. M'he estimat molt la vida, no com la plenitud, cosa total, sinó, posem per cas, com m'agrada la taula. Ara un pessic d'aquesta salsa. Oh, i aquest rabanet, aquella i tendra, què diu d'aquest lluç? És sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada així la vida. Aquest got d'aigua, una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquest pètal, allò, una parella que s'agafa les mans i es mira als ulls, i tot amb el seu nom en petit sempre en minúscula, com passareis. Aquell malic com la primera dent d'un infant. Qui és Àngel Guimerà? Àngel Guimerà va néixer a Sant Feliu de Tenerife en 1845 i va morir a Barcelona en 1924. És dramaturg i poeta. Comença la carrera literària en la poesia, és proclamat mestre en gai saber i presideix els Jocs Florals de Barcelona. La seva primera tragèdia en vers, Gala Placidia, se situa dins la tradició del romanticisme històric. Amb Mar i Cel obté un èxit sense precedents. L'obra és traduïda a 8 idiomes i inicia la projecció inicial de l'autor. Inaugura, doncs, la seva etapa de plenitud que s'estén fins al 1900. Estrena les seves obres més representatives: Maria Rosa, 1894, Terra Baixa, 1897 i La fila del mar, 1900, repetidament portades al cinema, i que recullem en 3 revistes la vida de la Catalunya coetània. En 1829 és elegit president de la Lliga de Catalunya. Els seus discursos polítics pronunciats arreu del país són recollits en el volum Cants a la Pàtria. En 1809 rep un multitudinari homenatge popular. És, a més, membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans. Ya es aquí el Maneli. El Nubi, el Maneli. Que no surt la Marta. El Nubi. I sí que sóc aquí. I com una daina que he vingut corrent. Deixeu-me'l veure, jo el vull veure. I quin correr, el bona peça. I no per vos, no, per ella, que corria. A on és la meva galindaina? Marta. Ara sortirà, ara. Que gent que hi ha al món, mare de Déu. Si sembla que siguem a Núria. Vosaltres tots que contents, i jo també. Tira-li, sinó que si em giro cap a muntanya em poso xoc, que ploraria, que hi deixo els moltons i els gossos que m'estimen com a germans. Mal m'està de dir-ho. Ai, que em fa riure, el trapasser. Au, reposa, home. Doncs que no hi baixi, per aquí, el llop minyons. Massa que hi ve, reina. Ja ho veuràs ja, si no t'ajuda. Sembla que avui no ens casarem tots aquí. Quin riure! Què tanta gresca? Aneu fora, aneu. Encara trigarà el casolí. No se'l tragueu, no, fins que surti la Marta. Oi que és guapa la Marta Minyons? Oi que és guapa? Prou, i fresca, i de llençes. Ja ho crec. Doncs mentre que ella es clenxini allà dintre i es renta la cara per a mi, que se la renta per a mi la cara. Vos contra a tots, vaja com s'ha enguiponat això de que ens aparellessin. Conta. Digues. Jo aquí. Vet aquí, que això cada vespre, quan les vents s'ensopisen i els gossos feien la cap viu a l'entorn de la llança, em ficava a la barranca i abans de que fes cap a la Santa Sunyer, vet aquí, que deia 2 parenostres, l'un el deia per l'animeta del pare i de la mare, que com s'estimaven tant, ja se'l partien l'altre. Pare nostre el deia cada vespre, sabeu? Perquè nosaltres, senyor, més trist, una bona muller. I que no rigui d'això, que això no és cosa de riure. I a la que li torni a riure li clavo una bufetada. Però si jo no puc creure això, reina santíssima. Digues, que això és més bonic. Sí, que ho és, sí. Doncs veureu que una nit, jo que dic el Pare Nostre pels pobres de casa, bueno, i jo que començo l'altra,
i a mig dir, turutut, dormit, i aquella nit vaig somiar que els ramats que fugien del dret als gorgs de Carassa i jo empatitzant-los que els hi engego un cudol. I batua que el cudol va anar a dintre del gorg major. I l'aigua que comença a bullir i a treure una mena de fum negre. Entremig d'aquell fum que ens surten unes coses estranyes, amb uns ulls i braços i una mena de fildelles, que mai no s'acabaven, que no... O sé si eren bruixudes, o si no eren, de bruixes. I una d'aquelles, en batitzons, vet aquí que es ve torna més maca. I com que va semblar que volia que li digués el Pare Nostre, aquella de la muller que li devia, jo li dic i acabat. Jo que m'adormo altra vegada i no ho vaig saber, si era una bruixa o la Mare de Déu. Sols que em va dir, tot adorminat-me jo, que me'n casaria. Calleu, que no he acabat encara. I l'endemà de tot allò, jo que em vaig sortir d'entre la boira terarà a cavall, de 3 mules a 3 persones veritables. L'una persona era Tomàs, vos, malandonando, que ja me les pagareu tots, a beguta. Jo, sí, i que no me'n pendeixo. L'altre era l'amo, el senyor Sebastià, i altra persona ja us ho podeu pensar, que era la Marta. Compteu, jo quina feina a escorxar un cabrit, i a espelhassar-lo al foc, i a riure. I quan ja ens el menjàvem, l'amo em diu, Manelic, què t'agrada ser pastor? Prou, jo què li faig? I ell em diu, i que no t'agradaria ser moliner? Si hagués blat per moldre, jo què li faig? I ell que hi torna, i que no t'agradaria casar-te? Prou i res prou. Jo que també hi torno, hi havia doncs que em volgués, i fos maca, i llavors estirava la carn del cabrit amb una delta i em giro, i la Marta se m'havia anat d'aquí, ella amb vos. Perquè parléssiu tu i l'amo. Com de fet que parlem, i que el senyor Sebastià em va dir moltes sèries i baixet, que quasi no el sentia, que veuries tinc un molí tancat a casa. I com que es va morir el pare d'aquesta xicota i falta un home al molí, que li faça de costat i que sigui un tros de pa. I com que tu ho ets, si vols ja m'encarrego de tot i que jo t'ho mani baixes i et casas amb ella. Agata, Què hi ha? què fas tota sola? Res, què vols que faci? M'enyoro. T'enyores, tu? I què tal que enyores? No ho sé, sinó que de vegades m'enyoro més fort. Tu, mossa, lo que has de fer, mossa, és acostar-te al foc que t'assecarà. Sí, ara hi corro. Ja se m'assecarà el damunt. Caterina, la gata ha caigut a l'aigua. Potser vols anar-te a mudar a casa teva, per la missa, dona. Ja estic bé com vaig. Veureu, minyons i noieta. Ara quan toqui tothom que vingui a la missa de l'Àgata, que en diem i després d'esmorzar aquí, que avui pago jo. Si no destragareu gaire, ell. I en acabat, cadascú a casa seva, i nosaltres tornarem al mar. Ei tu, Àgata, si vols fer festa perquè et vam salvar tal dia com avui, no vingues a la pesquera. I què hi faria en terra, si jo voldria estar sempre a l'aigua? Com un peix, no tu? No ho sé jo de quina manera, sempre a l'aigua. Per això has volgut ser pescadora, com els humanots. Per això t'has tirat avui a l'aigua. Oi, que no, que hi he caigut. I de cap, que hi he caigut, mala negada.
I què deus haver fet un xap? I què si fa no fa? Hi havia 10 braces d'aigua. I què bé si estava? A sota. Com que veia la tallera d'un verd amb el parlar més hermós, veureu, tireu-vos un dia a vosaltres. Sí, bé si ens hi tirarem de cap a mar nosaltres. Tenen por o no gossen? I si ens hi quedàvem? Per sortir, mira, piques a terra amb el peu, obres els braços i amunt. Ara, per no sortir mai més, ajuntes els braços ben estrets sobre el pit com si estessis sol al món. I per despedir-te, no tenint a ningú a qui abraçar. T'abraçessis ben fort a tu mateixa. I no tornaries mai més a sobre l'aigua. Mai més, mai més. Dius unes coses de vegades? Veuràs, no he estat tristos nosaltres. T'hi deus haver deixat caure per broma, a l'aigua, tu. Que us he dit que no, tu sudes, que no. Doncs, com ha estat? Ha estat... Veureu com ha estat, veureu. Doncs que al caure a les 12 de la nit, el Baltasanet, que feia d'arboraire, m'ha empès dient-me «Veiem, Àgata, ara que comença el teu gran dia, com t'allueixes amb la fitora? Perquè avui hem pescat a l'encercla, que com m'allueixo ja ho veurà ara. Jo, que m'he posat dret a la proa, he engrapat l'eina, m'he senyat i a mirar sota meu dintre de l'aigua. Tot era quiet, ni una manxada de vent, i el mar planer, que una hi caminaria per sobre. Vet aquí que al cap d'un pare nostre em veig venir a la clara de l'aigua cuejant com una senyorassa i més contenta. Una sorella i ras, fitora avall i ras, fitora amunt. La sorella clavada. I l'ull viu. Altre cop. Calleu, que ara ve un ratxatxó més botzó i presumit. Semblava el senyor notari de Vila. I ras, enmig l'esquena i el cova. I després me veig que posen a la llampa de l'aigua 2 peixets més eixerits, que tan aviat eren de plata com d'or, l'un al costat de l'altre, amb los capets a prop, que talment semblava que festegessin i s'anessin dient coses boniques. Jo, que a poquet he anat retirant la fitora perquè no s'espantessin els pobrissots, i dèiem, mirant el més xicarró, aquest ets tu, Àgata, i mirant-me l'altre que semblava que fos l'home i que fes l'ullet. Aquest és... Sí, què et semblava aquí? L'altre xicot, el que a mi m'estimarà algun dia, vaja. A tu, un xicot? A mi, què us penseu, que no hi haurà mai ningú que em vulgui a mi? Quin mal he fet jo perquè tothom m'avorreixi? Què he fet? Alça a dir-ho de seguida, tu que te'n rius, a dir-ho. No ho sé jo. A dir-ho, o si no, aquí mateix. Ave Maria, deixa-la. De seguida pega, aquesta. Doncs per què m'avorriu a mi? Perquè serà que no he nascut entre vosaltres? Perquè no sabeu d'on vinc que dieu? Doncs bé, he vingut com vosaltres, del cel, jo. Però els nostres pares no eren heretges. Ramalaïda, els meus pares, Ramalaïda, no els anomenis mai més els meus pares. I si els anomenes, te mataré. I per què tens que pegar la lluixeta, boia? I a tu, i a tothom. Però, Àgata, què fas? Ja estic feta jo de beure sang, no em fa res a mi la sang. Ja feu enfadar l'Àgata, bones peces? Vaja, prou, no se'n parli més. Ja ho saps, Àgata, jo sóc el teu enamorat i tu la meva enamoradeta. Que a mi tant se'm dona que vingués de llevant com de ponent, perquè ja ho va dir el senyor rector un dia. Quan neixem, tots som morts. Amb això, el dia que et vulguis casar amb mi, trona avall i les amonestacions plegades perquè, si ens esperàvem, qui mare de Déu ho saps si ho fórem a temps. Vos sí que m'estimeu, Baltasanet. Com tothom, dona. És clar que l'estimes. Sí? I és clar que sí. Àgata, i escolta, potser si aquell peix enamorat era jo. No em feu riure. I veiem, com ha acabat allò dels 2 peixos? Doncs ha acabat que, perseguint-los, al darrere se'n venia un de molt gros, tot fet un esparrafat. I ja badava la boca per engolir-los quan jo, que he aixecat la fitora i l'he tirat amb tant coratge, que al clavar-li me n'hi he anat darrere, maleïda siga, i tota contenta, jo ni pensava en que m'engolien aquella aigua, sinó en que el lladregot i l'assassino era ben mort. Ah, quina alegria! Que se'ls mengi ara, jo em deia, i vinc a globs d'aigua, i res més, que se'n vaig salvar els enamorats, i el peix gros se'l menjarà algun senyores aquest vespre. I jo vaig tornar a sortir a dalt, i em vaig agafar un rem com allargava el Baltasanet. I aquí em tenim, dreta i bona i eixugant-me. Quan te cridi no triguis, vés, endur-te'l, aquest vell, que si no... Deixeu! Oh, pare! No, filla, no. Què va la nostra vida? S'indigna veure aquesta gent odiosa. Oncle, per què hi has dit? Hacent, aparta't. Vull veure el vanitós com s'estarrufa. Un gall sense esperons i sense cresta. Sempre parlant d'honor i sempre els llavis posant-se un Déu que a cada instant trepitja. Miserable falló. Mos fills,
Veieu-lo, és de la taifa d'aquells vils que un dia, hipòcrites parlant d'amor als homes, no es sucaren la sang, ni en els estables no deixaren un lloc per a les bèsties, i avorrits com macells a l'aventura nos llançaren pel món, sense cor, negant-nos fins per morir en un clot de terra. I del cap de son Déu, que era ben nostre el món que ens han robat. Més que podíem esperar d'una gent que té, mireu-ho. L'odi unit al perdó, l'anyell al tigre, l'opunyal i la creu tot d'una peça. Mon pare era moresc, amor sentia una noia cristiana, i sonia amb ella fins sense conversió. Dels dots vaig néixer. A part un Jesuset, la mare em deia, sembla un orí d'hermós feia mon pare, i amb sos petons creixia, en tan confosos 20 versículos del Coran i de la Bíblia. Despertant i dormint barbotejava. Ma casa era un jardí de prop València, flors a l'entorn, per tot, fins dintre l'ànima de mos pares amants quanta aventura. Ella veia Jesús, ella el profeta, i tan feliços eren, que semblava que s'hi haguessin fet pau en l'altra vida. Per tant, amor a trets, Cristi Mahoma. Més la pau era sols dintre ma casa. Lo recorda que el tinc. Mon pare un vespre la mare abraçar i alçant a mirar una eina de treball, així el de forar. Al fer-se jorn trucaren. Ai, poruga la mare a obrir. Qui hi ha? Crits se sentien per tot. Un cos a nostres peus llançaren. I suï, dona, és ton marit, enterra't. Passaren jorns i jorns. Un d'ells, tot donant la mare, em despertà. Fill meu, ja és l'hora. I arruixant-me amb sos plors m'aprengué als braços. Sol ser em vaig dormir, 6 anys tenia. Gamecs me despertaren. Tot lo poble vegia l'entorn a dins d'una galera i s'endrossa la terra s'allunyava. La mare em cobrí els ulls. Quan altra volta jo els obrí, ja era de nit. La mar dormia, la fator de la sang, ai, me tapava, i de tants pressioners ni un sol ne veia. I la mare em va dir, los que mataren a ton pare, traïdors, fills de ma vida, també a mi em mataran. De la moresca resa que els ha enriquit, ni rastre em volen. Sents los taurons com salten i capbussen, farts, botaruts, jugam amb los cadàvers? Si et salvessis, mon fill, oh, venja'ls, venja'ls. Mesa, de cop no es revoltà la xusma de mariners cristians. Un crit de mare llançà d'amor. Volia fugir. Los monstres pels cabells l'atrapaven. La sang seva a qui em saltà. Caigué i ai, de sus braços m'arrencaven. Més ella m'estranyia, morint i tot, aquesta mà. Ses ungles m'entraven a la carn. Fill, veja'ns, veja'ns. I els monstres l'aixecaren i a les ones la llançaren rient. I com surava, veja'ns, cridant. D'un cop de rem li obriren lo cap pel mig i s'enfonsà entre l'escuma. I aquells teniu, que els hem fem horrors. Les hienes, los lladres i assassins, bé ho som nosaltres. Ells, coloms sense fel, ànimes pures. Cors de nil, tot amor, sants de la taula. Pare, pare! Què, filla? Déu meu, plores? Qui plora? Com? Aquesta dona? Blanca, Tu pel que has dit, per esta gent. deixeu-la. Oh, Plora i és cristiana? Sai, mira, el patró no ha dit res. Què se me'n dona? Prou per avui, ja és nit. Apa, emporteu-se'l, demà serà un altre dia. Què murmures? Què us aneu a dir? Ja parlaria si haguem deixés. Més ell no en sap. Au, puja'm. Calma, oncle, Blanca, Hassan, adeu, que visca lo gran Said. Oh, quina ràbia! Som i serem gent catalana. Som i serem gent catalana, tant si es vol com si no es vol. Que no hi ha terra més ufana sota la capa del sol. Déu va passar-hi en primavera, i tot cantava al seu pas. Canta la terra, encara entera, i canta que cantaràs. Canta l'aucell, el riu, la planta, canta la lluna i el sol. Tot treballant, la mare canta i canta al peu del bressol. I canta dintre de la terra, lo passat ja mai passa. I lloren i nits de serra en serra, com tot canta el Montserrat. Àngel Guimera, Antologia Poètica, 1974. Tot seguit farem la lectura de textos de Montserrat Vayreda, però primer explicarem qui és. Montserrat Vayreda i Trullol, nascuda al Lledó a l'Alt Empordà el 1924 i morta a Figueres el 2006, va ser una escriptora que alterna la prosa descriptiva amb la poesia lírica i col·labora activament a diferents revistes i diaris locals. Es dona a conèixer l'any 1955 amb el poemari Entre el temps i l'eternitat, al qual segueix Oferna de Nadal de 1965, llibres amb poc ressò a causa de la dictadura franquista. També va ser antologada al 1967 per Carmen Conde a Poesia Femenina Espanyola i ha mantingut molta relació amb poetes en llengua castellana.
Al llarg dels anys 50 i 60 participa en molts certaments poètics i és nomenada mestra en gai saber als Jocs Florals de la Ginesta d'Or, a Perpinyà i al Felibritge provençal. Posteriorment, cal destacar el llibre Els pobles de l'Empordà, el 1984, volum en què dedica un poema a cada poble de la comarca. En prosa escrit, sobretot, llibres descriptius sobre l'Empordà, com l'Empordà Màgic, en 1988, i la Massa del Baix Empordà, el 1990, i catàlegs d'exposicions com Exposició Antològica de Josep Bonaterra, el 1984. A més, col·labora a les revistes i diaris Presència, Empordà, Vida Parroquial, L'Ocell de Paper i Revista de Girona. L'autora va realitzar una important tasca d'animació i difusió cultural. Cal destacar les festes anuals de la poesia de Figueres juntament amb Carme Guaix i Carles Falles, de Climent, i la promoció d'actes homenatge entorn de figures empordaneses o vinculades a l'Empordà. Va ser sòcia d'honor de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. Margarides, ulls oberts que floriu sobre el pas verd. Mai no us canseu d'estar soles, però així que el sol es pon en un son, com algunes camperoles. Encatifeu el camí que de vosaltres s'ufana i no us canseu de florir al damunt de l'herba blanca. Al matí us desperta l'aire i la rosada us distreu. Sí, la vella us fa un desaire i no us vol donar l'adeu. No us en sàpiga pas greu o no us en sàpiga gaire. Feu tan goig quan sou florides amb l'ull ben esbatant, més com no sou presumides, margarides. Com que us manca vanitat, ningú no us cull ni us enveja, ni us vol portar sobre el petit la noieta que feste. No em culpis a mi. Si vols, vine amb mi, pel petit camí, que va a la muntanya. Si vols, vine amb mi. El sol s'alçarà sobre les nostres festes. La vida serà plana com demà. Veurem camperoles damunt cada camp. De les flors més soles, jo te'n faré un ram. Si un petó s'enreda enmig del setí de la galta teva, no em culpis a mi. Els pobles de l'Empordà, marcada per la terra amb un escut, oberta com és ella. Vull ser clara, no pretenc posseir altra virtut. Tot el que tinc, més prou. Hades i ara somio obrir camins entenedors, els que tothom podrà seguir algun dia. Retinc als ulls la força dels colors, respiro de la terra l'alegria. Avanço enmig dels versos que són flors, tallades al jardí de la poesia. Vull sentir-me vibrant i receptiva, amb el sol, el meu sol, sempre a la mà. Llaig sense moll, no vaig a la deriva. Retrobo sempre el lloc on ancorar. Espero, crec, afirmo i de vegades desitjo el ritme intens de les onades, acompassar-hi el meu i fer-lo clar. I si pogués, amics, si pogués, treballar més per a poder després reposar en el repòs fet herba blana. Un vers a flor de boca, que restés l'aviat com petita flor boscana. La pau a prop de tots els meus ossers, or de blat i de sol a la vessana. La meva vida no desitja més. La son xucla el pensament, deixa la vida suspesa, nua de goig i tristesa, sense passat ni present. Quan arriba lentament, dels nostres sentits fa pressa i amb una dolça escumesa neutralitza el moviment. Dilueix dubte i record, i callada com la mort al repòs d'una acollida. I és que torna a ser demà i ens deixa el despertar damunt del cor de la vida, Montserrat Vayreda. El mar i jo, tinc desitjos blaus, que s'unen i es tanquen com una cuculla, i uns altres que es vinguen com petites nous que el temporal mulla. Tots els meus records es tornen petits, a la llunyania, ales de gavina. Són els meus sentits, àncores clavades a la sorra fina, Montserrat Vayreda. Xipreses arremenats sobre la plana, inscrits des de les hortes als sorrals. Poseu fris als embats de tramuntana, rimant les altres flames vegetals en un lloc repetit a verticals. Ratlleu de verd obscur, platja i vessana, soferts com espartans intemporals, Montserrat Vayreda. Marcada per la terra on he nascut, oberta com és ella. Vull ser clara,
No pretenc posseir altra virtut. Tot el que tinc més prou. Adés i ara somnio obrir camins entenedors, els que tothom podrà seguir algun dia. Retinc als ulls la força dels colors. Respiro de la terra l'alegria. Avanço enmig dels versos que són flors tallades al jardí de la poesia. Vull sentir-me vibrant i receptiva, amb el sol, el meu sol, sempre a la mà. Llaig sense moll, no vaig a la deriva. Retrobo sempre el lloc on ancorar. Espero, crec, afirmo, i de vegades desitjo el ritme intens de les onades. Acompassar-hi el meu i fer-lo clar. I si pogués, amics, ai, si pogués. Treballar més per a poder després reposar en el repòs fet herba blana. Un vers a flor de boca, que restés l'aviat com petita flor buscana. La pau a prop de tots els meus rosers, or de blat i de sol a la vessana. La meva vida no desitja més. Montserrat Vallverdà. Algú ja riu i surt el sol i ja badalla i es pateguen els balcons de flors i sona un vals a les valls adormides mentre trafico el meu amor que és polissó de valls i viles. Caduc els ulls, mal temps i fred